Aquí va el cordero de avui per dinar. Així, preparat per la salseta. Així tenim 2 peus de cordero. Ja tot preparadet, ara va al forn. Després gravaré un poquet més. Com podeu veure, ja el tinc al forn. Ahí baix per la salseta i ahí dalt el cordero. Ara que estigui ahí dins un rato, bon rato. Li acabe de pegar una volteta i ara li tiro un poquet de vi per dalt i una altra mitja horeta. Vale, una altra volteta que li done. Ai, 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 que bo. Ai, que bo, ai, que bo, ai, que bo. Un poquet de vinet per així dalt i una altra mitja horeta. Vale, ara com ja està una hora li vaig a posar... Oh, que bona. Que bona coseta estem així fent. Ara li vaig a posar unes querilles. Unes querilletes ahí dins de la salseta per acompanyar el cordero. Vale. Vale, per postres he fet unes freses amb sucre i un poquet de whisky. Anem a veure el que fa el dinar principalet. Uai, uah, que bo és això. Que bo és això. Que crac que soc. Ara l'últim tram ho fico tot ahí i ho fico dalt del tot en el forn perquè s'acabaren les querguilles de fer i a jalar. Ai, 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 que bo. Producte final.